Parlem ara de les nostres ciutats. Un dels objectius de les nostres ciutats és millorar, òbviament, infraestructures i servicis per a nosaltres, per a ciutadans. Parlem d'innovació, de noves tecnologies i de sostenibilitat, que són pilars imprescindibles per a construir millors ciutats. Són les anomenades ciutats intel·ligents. En aquest sentit, estem d'enhorabona perquè Alberic ja forma part de la prestigiosa xarxa espanyola de ciutats intel·ligents, allò que es diu Smart Cities. Per a contar-nos en què consisteix, quines són les millores que es preveuen per als seus veïns, ens acompanya Claudio García Martorell, regidor d'Innovació i de Noves Tecnologies de l'Ajuntament d'Alberic. Què tal, com estem? Claudio, benvingut, un plaer. Una excel·lent notícia, no?, per a Alberic, per als ciutadans, ser considerat municipi òptim en aquesta xarxa de ciutats intel·ligents, no? Sí, correcte, perquè a més ens clavem dins de lo que són els pioners a nivell nacional, de les primeres xerrades, les primeres innovacions, sempre venen marcades per aquesta xarxa i estar ahí i poder compartir i difondre informació en altres localitats de prou més tamany, com pugui ser, ara mateix, recordo, la setmana passada estiguérem parlant amb gent de Getafe, Sant Sebastià, veig el que fan ells, el que podem fer nosaltres i un poc veure com implantar-ho. És que són 83 ciutats que conformen aquesta xarxa i d'entre elles, i així en el territori valencià, com esteu veient, Alberic. Parlem d'intel·ligència aplicada a la innovació. Bueno, ara ens contaràs quins són els projectes que esteu posant en marxa i el que se projecta també per a Alberic. Millora també de l'administració electrònica, pel que estic veient. Quins serien, Claudio, els projectes concrets que heu posat en marxa en Alberic? Arrel de la pandèmia, és a dir, tot això ho ha catalitzat molt, la pandèmia seria un error negar-ho, però, per exemple, es feren moltes innovacions o s'acceleraren moltes innovacions en el que era, per exemple, la seu electrònica, el tema de la cita prèvia, ahir el Departament d'Informàtica va donar un passet avant i sí que és de veres que es va ficar prou les piles i en un temps rècord poguérem instal·lar i desplegar una sèrie d'innovacions per a que la gent ja no tinguera aquesta dependència de fer la cua, aquesta dependència o aquesta obligació d'anar a l'Ajuntament i poder fer molts més tràmits de forma online. Més enllà d'això, han fet, clar, davant de la manca de visites i la manca d'aquest turisme que tots els anys tenim, per exemple, en Diumenge de Rams i demés, han fet una visita virtual a lo que és tota la zona de la muntanyeta d'allí d'Alberic i ara mateix s'està movent una espècie de borsa, un llistat d'empreses del polígon per a ficar un poc en demanda gent que demanda feina, ofertes de treball, un poc també donar aquesta visualització a tot el que són les empreses del polígon d'Alberic. I s'està fent una bona feina també des d'aquesta àrea. Aquesta plataforma d'intercanvi, la demanda que tenen les empreses del polígon d'Alberic i la possibilitat de trobar un lloc de treball. També ens comenta Claudi, em sembla també molt important això de l'administració electrònica. Encara que moltes vegades els primers passos que anaven donant-se d'administració electrònica fa uns anys eren tal volta massa complicats, complicaven realment la vida al ciutadà molt. És de veres que la gestió personal també ens ho complica, però també entenc que cada vegada més ciutadans estem un poc a l'hora del dia també de manejar els sistemes digitals i que aquesta administració electrònica sigui també més fàcil, sigui una tramitació més àgil, no? Sí, a veure, és també un canvi de concepte, és un canvi de paradigma. El tema de digitalitzar una ciutat o un poble, moltes vegades es comença per això, no? No és passar a PDF, el paper. Això no és una cosa prou més profunda, és un canvi d'idea. N'hi ha que pensar molt com vas a oferir tot aquest model a la població. És dir, jo recordo una frase d'Abraham Lincoln que era si tinc 8 dies per a tallar un arbre, me passe 6 afilant la serra, no? Però així igual, és dir, no podem llançar-nos a la primera subvenció que n'hi ha o a fer un despliegue de tecnologia sense haver pensat molt com anem a enfocar-ho, a qui va, en quin temps s'ha d'assolir tot i, més enllà una vegada ja executat tot el pla, n'hi ha que ficar en valor i comentar-li a la població, però n'hi ha que estar contínuament medint quins són els resultats, si n'hi ha que modificar alguna cosa, si s'ha de millorar, si se deixa com està. Doncs no és sols ficar-ho i dir, ei, n'hi ha això. No, és un poc anar
Hem de fer també que aquests sistemes de digitalització ens facin la vida també més fàcil. Això realment és molt important. I que el ciutadà reba també informació a través d'aquests canals, com a canals d'informació. Estic veient que també n'hi ha bots a través dels quals vos comuniqueu també en grups de Telegram o grups de WhatsApp, per exemple. O, altre projecte que em sembla molt interessant, és la informació meteorològica. En una localitat, en un terme com Alberic, que encara, avui dia, molt de personal viu del camp. I si no viu, tens el tros o tens aquesta idea de que sempre la informació meteorològica per als valencians i en la Ribera especialment és una informació molt útil, no? Sí, correcte. A més, com bé has dit, tenim canals de comunicació amb la població, com puc ser el WhatsApp i el Telegram, com tenen quasi totes les poblacions avui en dia. Sí que és de veres que estem fent una migració prou important del canal de WhatsApp a Telegram, perquè la informació és més fluida, tenim prou més seguretat en el canal, i es desenvolupà l'any passat, per aquestes dates més o menys, un bot que, més enllà de lo que és la comunicació unidireccional de les notícies del poble, és més interactiu. És a dir, el ciutadà pot preguntar-li quina és la previsió del temps per avui, o quin és el pròxim tren a València, o no sé, quina és la farmàcia de Guàrdia, i te contesta consultant bases de dades i demés en temps real. Això sí que era anar un poquet més enllà de lo que és la comunicació únicament avui n'hi ha una fira de no sé què, o avui n'hi ha... Que també és una informació interessant, però, en efecte, aquests canals o nous canals de comunicació a través de la digitalització te permeten connectar, a més, precisament, en aquesta font d'informació i personalitzar-la. Llavors, la informació de l'horatge, això, els trens a València, està realment molt bé. Smart Cities, així que diuen, adés comentaves, Claudio, que Alberic està entre les pioneres, són 83, i clar, imagina que aquestes experiències d'altres ciutats que ja porten temps en aquests projectes seran una inspiració per a vosaltres de cara també al que poseu en marxa futurament. Teniu cap a on camina aquest projecte, quins són els objectius, què penseu tirar endavant? Doncs ara mateix estem molt centrats en el que és la seguretat ambiental, molt enfocat a el que és tindre espais en nivells de CO2 òptims, evitar d'aquesta manera un poc el tema dels possibles contagis, encara que va tot, pareix que va tot millor, però no n'hi ha que perdre de vista mai i estar alerta. I sobretot l'eficiència energètica en els nostres edificis municipals, veure el consum que n'hi ha, intentar reduir-lo, detectar un poc els patrons que tenim de consum i optimitzar-los en la mesura de lo possible, clar. Ara me contaràs una miqueta més en deteniment, perquè he vist que aquestes smart cities, ciutats intel·ligents, com ara Alberic, que estem veient en aquesta xarxa de ciutats intel·ligents, posa especialment relleu precisament en aquesta sostenibilitat energètica. És important, de cara al que hem de fer nosaltres com a ciutadans i també el que ha de fer l'administració, també, no? Això és important. Però he vist, per exemple, que també hi ha activitats de caràcter més cultural o lúdic. He vist que he posat en marxa també, i crec que va ser durant el confinament, un festival cultural, diguem musical, també, òbviament, en moltes localitats de la Ribera i a Alberic també la cultura musical és molt important. Al remat es tracta de posar en contacte a la gent i també la cultura, no? Correcte. Aquests canals o nous canals de digitalització se n'aprofita, no? Sí, de fet, sigui una idea que sorgí molt poc després de que decretaren el confinament. N'hi havia que enviar molts missatges a la població de conscienciació i de més, però, clar, se mos ocorrí que davant la manca de festa, ja no n'hi hagueren falles, no n'hi hagué Pasqua, no n'hi hagué res, quina millor forma, ja que anava tot online i que estàvem virtualitzant molts serveis, per què no virtualitzar un xicotet festival? Un diumenge per la vesprada se mos ocorrí fer connectar a tots els voluntaris que vulgueren, que se connectaren des de sa casa emitint en directe per YouTube, i l'Ajuntament centralitzar un poc tota la gent, recorda gent que ensenyava a cosir, després uns altres ho farem de música, molta tradició de banda, hi havia gent que feu un recital de trompeta, de guitarra, i sigui multidisciplinari, hi havia fins classes de cuina. I això, crec, si no recorde mal, seguirem 3 caps de setmana seguits, no coneixen, i el quart farem un especial de DJs, tot de gent del poble. A més, sigui curiós perquè n'hi havia gent del poble que estava fora i gent de fora que vivia al poble que també volia fer-ho, un poc per allò d'estic en Alberic i vull
col·laborar i demés. Una manera de connectar amb la gent d'Alberic, que està fora, que treballa fora, que ve a Alberic per festes o en estiu, però que també, a través de la possibilitat que ens dona la digitalització, pogueren estar en contacte. Parlem de sostenibilitat, d'aquest compromís que teniu les ciutats intel·ligents com Alberic en les reduccions dels gasos d'efecte hivernacle, però també és important el consum d'energia mitjançant eficiència energètica. Clar, això també requereix d'inversions i de planificació, com esteu ahir en Alberic en aquest aspecte. Correcte. Com te deia abans, és un poc una de les idees que tenim a curt, mig plaç. De fet, abans d'acabar la legislatura, sí que és de veres que tenim algunes idees pendents i que ja estan a punt de desplegar-se i versen quasi totes sobre el que és eficiència energètica. Perquè no sols és reduir un poc gastos innecessaris, que se persegueix, perquè tot això sempre, òbviament, sempre suma, però n'hi ha efectes col·laterals, com pugui ser la reducció de l'empremta de carbó i tot això sempre intentem, si és possible, millorar-ho. Els consums energètics, ja saps, tot el que acarreixen i tot el que duen aparellats, i moltes vegades són sobrecostos que també impliquen, per exemple, deixar-se un aire condicionat o un aparell de calefacció enxufat durant la nit, per exemple, que és òbviament innecessari, detectar-ho, intentar reduir tot el que... Si ho fem a casa també que ho fas a l'administració, no? Estem tots ara especialment mirant cap a la factura de la llum, perquè ja sabeu que avui entrava precisament en marxa aquesta nova tarifa que afecta no només a particulars, també a empreses, en aquest cas, empreses públiques, com es tracta dels ajuntaments. És important també el treball en energies renovables i m'agrada especialment que localitats, que municipis del nostre territori formen part d'esta xarxa de ciutats intel·ligents. No és que el personal en Alberic s'hagi fet més llest últimament, que també, més que probablement, però dins de conservar l'essència i la tradició del poble com una localitat com Alberic, formar part d'esta xarxa de Smart Cities és també un desafiament de cara al futur. Gràcies per acompanyar-nos, Claudio. Un plaer. Un gran plaer, moltíssimes gràcies.